El ninot representa la nostra infància. Quan nosaltres estàvem a principi de temporada canviant els nostres cromos en els patis del col·legi, i què menys que representar els dos equipos. La representació del València està feta per un falleret, ¿vale? I la del Valladolid està feta per un aficionat del seu equip intercanviant els seus cromos. Me pareix una iniciativa molt bona perquè dona visibilitat a la nostra feina fora de València, que no sols és fer falles, sinó que també podem fer moltes més coses com a un ninot que se li entrega com a homenatge de la visita al nostre camp.